Well, let's go. Benvinguts al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Bienvenidos al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Welcome. Ha arribat el moment tan esperat, després de dos anys treballant en la quarta edició. Ha arribat el moment de conèixer els finalistes d'aquest enguany. Com sabeu, no sé si heu anat seguint les nostres notícies, aquesta edició s'han presentat 239 projectes en les quatre categories que té el premi, que són intervenció en el patrimoni construït, espais exteriors, la C, planejament, i D, la categoria de divulgació, que és una categoria oberta també a no arquitectes, en tot allò que fa referència a la divulgació del patrimoni arquitectònic. I com sabeu, aquest any hem tingut dues novetats. Per una banda, a la categoria A i B, com que sempre hi havia molta participació i quedaven projectes mig amagats amb molta qualitat, la voluntat una mica del premi sempre ha estat el de divulgar i ensenyar la bona pràctica, la bona intervenció en el patrimoni, i per tant vam creure necessari crear uns seleccionats previs a la, diguéssim, a la selecció de finalistes, que en el cas de la categoria A van ser aquests que veieu a la pantalla, que són 15 obres. Val a dir que en aquesta categoria es van presentar 163 projectes d'arreu d'Europa, d'uns 23 països, que van des de Portugal fins a Geòrgia. Aquest any hem tingut un projecte de Geòrgia, fins i tot, i alguns d'Albània. Els seleccionats els podeu veure aquí, per qui no els coneixeu. Hi ha un projecte a Bèlgica d'un estudi que és 51N4E, la Casa Luz, de despatx català d'Arquitectura G, que també tenen una segona obra, que és una casa a l'Empordà. Després tenim una intervenció molt potent a Holanda, amb una central elèctrica de l'atelier Van Berlo Eugeling Architecture and the Weber Architekten. Al Parlament Baudouin de Bonell i Gil i atelier CUP, la intervenció en tres edificis històrics en vers de Bombo Architecture i altres, el nou accés a Gironella de Carles Enric, de l'ascensor de Gironella, un projecte portuguès a Porto de Cerejeira Fontes, un projecte suec d'un despatx que es diu Effect Architects, la reconversió d'una nau industrial amb un skatepark, un projecte a Suïssa, Mendrizio, d'Enrico Sassi, el projecte de Garcés de Seta Bonet amb Serra Vives Cartagena al Palau de Justícia d'Estrasburg, dos projectes d'arquitectes, la Lleialtat Sansenca i Cristalleries Planell, un projecte Matadero d'OSS i el Mercat de Sant Antoni de Revetllat Ribes Arquitectes. En la categoria B es van seleccionar 10 obres, que són aquestes que veieu aquí a la pantalla, que és una plaça a Tirana, un projecte bastant conegut, del despatx que també estava seleccionat a la categoria A, que són els belgues de 51N4E, un projecte de l'àrea metropolitana, de Xavier Nogués, crec, d'òrbita del Pla de Sant Joan, amb un tema d'accessibilitat a Itàlia de Babau Buró, un projecte a Vall Roig, al Camí de les Guixeres, crec, a Igualada, un projecte belga de Binario al centre de visitants de Villers-la-Ville, a Bèlgica, accés al castell de Jorba, de Carles Enric, al camí de Calmetre, també de Carles Enric, dos projectes d'un despatx alemany, Planer Group, suposo que el coneixeu, Solverein Park, un altre Schalkerverein, que són uns projectes d'intervenció a arquitectura industrial i de paisatge cultural, i el projecte del Toni Gironès, de l'activació de l'amfiteatre romà de Tarragona. A partir d'aquí, el jurat, a partir d'aquesta selecció, ahir es va reunir, va fer la darrera reunió, i d'aquí surten quatre finalistes per categoria, en total, per tant, 16 projectes, i dels finalistes el guanyador.
Per cada categoria sortirà un membre del jurat a explicar una mica les raons de la tria dels finalistes. Jo us faré una breu presentació del jurat, que com sabeu és un jurat internacional, format sempre per un membre d'aquí de Catalunya, un membre espanyol i un membre del rest dels països europeus. Per la categoria A hem tingut el Louis Leger com a representant d'un despatx francès que és Bast, que aquest any ha tingut el premi al despatx d'arquitectura emergent de la MIES. També han estat premi del Ministeri de Cultura, Joves Arquitectes, l'any 2008. Hem tingut el Marià Castelló, que és un arquitecte de Formentera, que fa una feina molt interessant a nivell d'integració de l'arquitectura contemporània en un paisatge que sabeu que és molt sensible i a nivell natural i cultural. I tenim la Letícia Soriano, de Lea Olea, que com sabeu també és un projecte... Això val a dir-ho, que normalment el jurat està format per gent que ha tingut, no en tots els membres, però intentem en la majoria del possible, incorporar gent que ha estat premiada o reconeguda en anteriors edicions del premi, que seria el cas de Lea Olea, que va tenir un premi en l'anterior edició, del Maria Castelló, que va ser primer premi a la categoria A ex aequo amb el Souto de Moura l'any passat. Si tu ve, Louis, maintenant il faut que tu parles. Passarem als projectes de finalistes de la categoria A, intervenció en el construït. El primer projecte és el Parlament del cantó de Vaud de Bonell i Gil i Serra Cartagena. Good evening, everyone. First, I'd like to thank the ADIPA team for organizing such a nice event that brought together all very interesting people, and we had a really interesting debate to choose the finalist. It was really enriching, so thank you for that. Vull fer un incís que el jurat treballa de manera altruista, ells no cobren res per fer aquesta feina i s'ha d'agrair la gran dedicació que hi posen. Vull dir, fan l'esforç de venir, d'estudiar-se totes les propostes. En aquest cas, recordeu, 163 obres, que es diu ràpid. És difícil d'avaluar, no? Beaucoup de projets. Yes, there were really a lot of projects. We received at the beginning 168, that's what you told, I think, at the beginning. So it was a really difficult task to choose few of them and then less and less and less to the end. So yeah, it was a really difficult task, but at the same time, really, really interesting. So the wide range of projects and that we received for this award brought the jury to consider the meaning of intervention in architectural heritage today. The difficult task was to find criteria that defines a successful refurbishment project. The projects that have been distinguished succeed to enhance existing situation, not only by revealing its architecture, but by showing that a contemporary intervention can keep alive its soul and spirit. Despite the differences of scale, program, and issues, some similarity appeared to be efficient and convincing to deal with the existing buildings. Economy of means, humble gestures, simple materials, pragmatical approach, and generosity started to define a common frame that brought us to the finalist selection. I'd like to add that there is nothing more satisfying for an architect than giving a new breath to an existing building, to offer it a new life, and at the same time, giving it a new identity. For that, we'd like to congratulate all the architects who presented their project to this award, and we are facing these challenges with strength, subtlety, and humility. Thank to them very much for that. Do you want to... Just if you can explain some words of each of the finalists, for example, this one, why did you choose?
So this project is was quite interesting in the simple gesture of working with a kind of iconic form of this roof, expressing itself in the landscape, and giving an echo to an existing situation in terms of patrimony. Then, what is again really interesting in there is that the way the plan is managed to recreate kind of a small city village in itself. Those four buildings, one is new and three are existing, are forming like a kind of a small cities with inner street that also are covered. Okay, that's vaig una mica més ràpid, que m'han dit que haig d'accelerar. El segon finalista és el nou accés al centre històric de Gironella de Carles Enric. So what we really liked in this one is the even if it's a really simple project, all the gesture is quite rich by using really simple materials like this kind of really standard bricks of construction. It gives that this kind of really nice signal to in the landscape and really works well with the existing wall on the back. El tercer finalista, teniu un projecte a Illa de Bela Vista de Portugal de Cerejeira Arquitectos. So what we really like in this one is the way the architect succeeded to create a kind of a new vernacular by starting from an existing situation that they understood the quality that were there, even if they were not easy to find. They found really nice quality that they really enhance by acting really precisely. I el quart finalista és el Centre Cívic i Lleialtat Sansenca a Sants de H Arquitectes. So in this building, it's a good success, let's say, is that they succeeded to keep the spirit of the place. Even if the intervention quite changed a lot the building, the soul and the idea of the original building, it's you can feel it still. So it's quite interesting. I'm saying that because I've been there like 2 weeks ago. Okay, thank you very much. Thank you. Val a dir que en la categoria B s'han presentat 34 obres i els finalistes els presentarà... Bueno, el jurat estava format pel Benoit Moritz, que és arquitecte de MCA Architects de Bèlgica, també van ser Premi Mies Arquitectes Emergents l'any 2007 i fan bueno, molta obra pública i també intervenció en espais públics. Després hi ha... la senyora Ávalo, de Ávalo Alonso, que van ser premiats en la darrera, un despatx que porta molts anys i molts premis, que van ser premiats en la darrera edició del premi, i l'Helena Albareda, de Cíclica, professora de l'ETSAP, i bueno, amb un gran interès en temes de gestió de recursos naturals, etcètera, etcètera. Els finalistes els presentarà justament l'Helena. Passo al primer o vols fer un... Sí, bueno, no tenia preparat un comentari general, però penso que també és interessant fer-lo, no? En la selecció dels finalistes. Abans que res, agrair també l'oportunitat de participar en el jurat i de l'interès que genera, no? Perquè realment és molt enriquidor poder compartir amb altres professionals de la disciplina i reflexionar sobre finalment quins són els criteris que valorem quan intervenim en el patrimoni, en espais exteriors, que no acostuma a ser una tasca senzilla i a més és molt diversa, no? Perquè és un camp molt ampli el que engloba la categoria. I va ser especialment interessant la reflexió, jo crec, sobre la utilitat del patrimoni, no? Perquè sovint tenim intervencions que potser cauen més en el formalisme o altres intervencions en què no es fa tan evident l'ús social o la repercussió social d'aquella intervenció i, per tant, finalment, una mica el que hem intentat és buscar com un equilibri, diguéssim, entre aquests valors i també altres valors més propis de l'espai exterior, com són els valors ambientals o en el marc de la sostenibilitat, podríem dir. No?
I tot I així haig de dir que va ser una tasca dura perquè, com deia, són una tipologia de projectes molt diversos, no? I alguns d'escales molt grans, alguns d'escales molt petits, però tot I així, doncs, bueno, en aquest diàleg enriquidor entre els membres del jurat, que ha sigut una bona oportunitat conèixer-nos també, va sortir aquesta selecció, si de cas podem anar-los veient. Sí, el primer és la plaça Skanderbeg a Tirana, Albània, de 51N4R, despatx belga. Aquest projecte, el que el jurat vam valorar especialment, va ser l'esforç del projecte per reflexar com l'esforç del projecte reflexa, diguéssim, aquesta superació amb èxit del repte que suposa i treballar en una escala tan gran com és la d'aquesta plaça, però també amb el simbolisme amb el que opera aquesta plaça, no? Perquè és la plaça principal de Tirana, que alhora és la capital, i per tant ve a ser una mica com la plaça de la nació, no? I com aquest repte es resol, sobretot en secció, amb un gest que vam valorar com a molt humil, no? De posar en un pla pràcticament horitzontal, però que alhora serveix per gestionar l'aigua i per generar aquests microhàbitats de vegetació, d'ús més de barri en els laterals, i que amb aquesta planeïtat posa el mateix valor a tots aquests edificis monumentals de diferents períodes i de diferent valor patrimonial a un mateix nivell, no? Pensàvem que això era un valor a nivell patrimonial, i també aquesta idea de com de recuperar aquesta immensitat de l'espai públic soviètic alhora que recuperar una escala de barri més porosa, no? Més pròpiament mediterrània, que recupera també un patrimoni potser més cultural, no tan evident a nivell material, i elements com aquesta materialitat de les pedres que venen de pedreres de tot el país i que per tant reforcen aquesta identitat de nació, diguéssim, no? O de país. El segon projecte és el centre de visitants de la abadia de Villers-la-Ville de Binario Architects, belgues també. Sí, aquest projecte el que el jurat va valorar va ser especialment la reinterpretació unitària d'un espai com és una abadia cistercenca que ha quedat com una mica dispersada, diguéssim, en el paisatge, i no? Com la intervenció amb aquest accés molt diferent del que podria haver sigut obvi, amb un accés que creiem que genera una aproximació molt sensible amb el paisatge, però alhora molt contundent en la seva materialitat, no? Crea com un nou llenguatge arquitectònic que dona un altre sentit de globalitat al projecte alhora que l'interpreta en relació amb el paisatge també, no? No només des dels propis espais exteriors dels edificis, sinó en relació amb l'entorn. I amb aquesta materialitat entre delicada i sensible, però alhora amb alguns elements contundents, no? com la caixa de formigó que veiem a la imatge. El tercer projecte és l'accés al castell de Jorba de Carles Enric. En aquest projecte els membres del jurat hem valorat com, tot I ser un projecte petit, genera el que creiem que pot ser una proposta de desenvolupament de model d'intervenció en el patrimoni, no? En l'espai públic, perquè entenem que comprèn molt bé les lògiques de construcció, no? Vernaculars, al final, no? com l'arquitectura del paisatge o la construcció d'elements en el paisatge té també unes pròpies lògiques vernaculars de treballar amb els materials del lloc, no? I com aquesta recuperació molt sensible i molt de petita escala de treballar amb la terra i amb les pedres del lloc i amb una intervenció mínima però molt elegant també, permet això, no? Plantejar una nova manera, no? en un tipus de projectes que trobem molt en el territori, no? Tant el nostre com en altres llunyans, que té una sensibilitat cap al patrimoni, doncs, potser diferent de la que venim veient, no? I crec que és el quart ja, Solvereign Park de Planegruppe, Alemanya. Aquest projecte, de nou d'una escala molt més gran, ens feia reflexionar sobre com, de fet, és un tipus de projecte que ja venim veient des de fa uns anys, diguéssim, no? De recuperació del patrimoni industrial, que és algo molt propi del nostre temps, no? En el paradigma de la sostenibilitat i, per tant, d'un moment postindustrial, és un tipus de projectes que es desenvolupen
es comencen a desenvolupar amb freqüència, diguéssim, i segurament el tindrem més en els futurs anys, i per tant també és com un model d'intervenció en el patrimoni, en un altre tipus de patrimoni. I en aquest tipus d'intervencions valoràvem especialment com respecte a aquesta rigidesa, diguéssim, del patrimoni industrial, no? Formalment parlant, intervé des de la recuperació d'espècies vegetals locals i, per tant, generant un nou paisatge que recupera, diguéssim, el paisatge original, segurament, o busca recuperar-lo a nivell simbòlic, i que alhora crea una nova formalitat orgànica, no? que el fa molt més proper per l'ús social i per l'ús cívic com a nou espai públic urbà, no? o semiurbà. I ara ja passem a... Gràcies, Helena. A la categoria C van concórrer 16 candidatures i el jurat estava format per la Chiara Nifosi, arquitecta del Politécnico de Milano, especialista en disseny urbà i infraestructures i paisatge, el Javier Gallego, que és doctor per l'Universitat Politécnica de Madrid i va ser director de l'Escola d'Arquitectura de Granada ja fa uns anys, i el Joan Casadevall, consultor ICOMOS, fundador del Gabinet del Color, que bueno, molts de vosaltres ja coneixeu, presentarà els projectes al Javier Gallego. Per favor, hola, Javier. Si quieres hacer una reflexión general o paso, sí. Tú me dices... Bien, bueno... decir que las propuestas que se han presentado nos han sorprendido tanto en el aspecto conceptual como documental, ¿no? Por su alto valor, y ha sido difícil, ¿no? Hacer una selección, ya que hemos tenido en cuenta una serie de premisas importantes hoy día en lo que significan los trabajos de protección y revalorización patrimonial a una escala urbana y territorial, ¿no? La mayoría de estos, vamos, casi todos estos trabajos finalistas dan respuesta de una manera bastante ejemplar y a la vez representan un equilibrio entre este difícil aspecto de la protección y lo que significa la intervención. Aspecto que hemos considerado importante es de reversibilidad, de posibilidad de no dañar persistencias tanto territoriales, paisajísticas, patrimoniales, y también este reto que hoy tenemos en nuestra sociedad y nuestra profesión en la sostenibilidad y en la renaturalización, palabra que no ha surgido, siempre se aprende, ¿no? En estas participaciones. Y vuelve uno, sobre todo viniendo de un lugar del sur, de paisajístico como Granada, este término, ¿no? La renaturalización y la importancia también en todos los trabajos de una clave social y la necesidad de, en todos los trabajos, de realizar como trabajos de planeamiento un riguroso análisis de la persistencia sobre las que se trabaja. Esto de forma general. Muy bien. El primer proyecto finalista es el Master Plan de Red Contal, otra vez de Carles Enric, que está aquí, ha comprado acciones en el premio. Bien, en este trabajo, este plan de Enric, no ha parecido interesante cómo establece un léxico de relación entre la ciudad y las infraestructuras hidráulicas. Como señas de identidad olvidadas en el pasado y que se han ido olvidando en el paso del tiempo, y cómo la ha revelado, cómo la ha vuelto a, mediante este trabajo, haciéndolas ver, ¿no? Contribuye también a este término que antes hacía mención, a una renaturalización y a una resignificación de... otro aspecto que nos ha considerado muy importante de lo que es la arquitectura del agua, ¿no? Y resolviendo con acierto, con un diseño muy cuidado, esa relación entre sostenibilidad
y la apropiación ciudadana, cómo el ciudadano se hablaba ayer, se empoderaba, se hacía partícipe del lugar. Yo creo que estas han sido unas virtudes muy importantes y hemos llegado a acuerdo de este proyecto. En segundo lugar, Badevsky Brewery Redevelopment, un projecte de Herzog & de Meuron a Moscou. Bueno, un projecte, un planejament. Bien, realmente hemos valorado de este proyecto la alta cualidad proyectual y la forma conceptual de aproximarse al tema de la restauración a través del diálogo antiguo-nuevo, así como el equilibrio no fácil entre protección e intervención. Es un proyecto que, tal como se presenta ahí, quizás una imagen que además con un diseño muy, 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 muy cuidado. Antes. En alguna de las imágenes. Aquí. No, aquí. Sí, marca cómo la persistencia se queda sin tocar, pero construyendo también sobre ese elemento una nueva arquitectura. Esta era la relación antiguo-nuevo a la que hacía mención protección-intervención, que dio mucho juego en el debate que tuvimos dentro del jurado. En tercer lugar, el centro histórico de Liérganes y sus alrededores en Cantabria, de los arquitectos Carlos de Riaño, Carlos Ferrán, Fernando Navazo, Luis Herreros y Carlos Ferrán Aranaz. Bien, es un documento de un importante, un alto valor para lo que significa la recuperación de la vida ordinaria en contraposición al fenómeno progresivo abandono que están sufriendo algunos de nuestros centros históricos. Un tema, por otra parte, muy puesto en actualidad. Representa un trabajo que se ajusta a todos los objetivos planteados en la categoría y, asimismo, hay que destacar que es un plan que está en aplicación práctica y que alcanza un nivel de detalle que demuestra también un amplio conocimiento a algo que se ha dado importancia también en nuestra consideración, es esa atención a la construcción vernacular y a la vez a los valores del paisaje, del lugar, del genus loci, que significan estos centros históricos tan maravillosos que tenemos. Y en último lugar, In Natura Veritas, un proyecto en Galicia, ¿vale? De ahora los arquitectos ¿cómo? Ok, gracias. Bien, es un proyecto que acerca la metodología arqueológica al visitante y lo hace a través de un sugestivo itinerario sensorial. Se representa en el proyecto esa referencia al oído, a la vista, al tacto, al olfato. Hace también una importante, o tiene una importante cualidad de reversibilidad, de no transgredir la persistencia con la actuación en relación a un importante sitio arqueológico. Y presenta también una representación que pusimos, una cuidada representación en el diseño, ¿no? Muchas gracias, Javier. Gracias.
I ara, per acabar, a la categoria D de divulgació, 29 obres presentades. El jurat estava format per Mariana Correia, que és consultora ICOMOS i directora de projectes de l'Escola Galésia de Portugal, el Juan Manuel Chacón Bulnes, que també va ser reconegut, bueno, la Mariana va ser guanyadora en l'edició passada, el Juan Manuel Chacón també va tenir reconeixement, és doctor arquitecte i màster de restauració, i l'Anna Ramos, directora de la Fundació Mies, professora de l'ETSAP de construcció, i explicarà els projectes la Mariana. Mariana, per favor. Ah, ja estàs aquí. I will speak two lines in English and then I will change to Spanish, my Spanish. So first of all, I'd like to thank you, to thank in my name and in the name of my colleagues from category D. It's a common work and it was quite difficult to address it, all the four members, the three members. I'm speaking on behalf of José Manuel Chacón, and Ana Ramos, también, both from Spain, and myself, Mariana Correa, and it was a very difficult task, and we would like to thank you for your kind invitation also, but also to honor the four members that are here and that initiated this work. So congratulations to you for starting, for the challenge. It's not difficult, it's not easy. And also for all the support and all the organizations that COAG is doing. So congratulations on our behalf. Bueno, me voy a hablar portuñol. Español, portuñol un poco, bueno, mi mejor. Quería también agradecer a todos vosotros por haber venido. Fue un trabajo difícil. Fuimos muy unánimes a decidir los cuatro finalistas, mas fue un trabajo muy difícil de decisión final. Tuvimos 4 horas y fue 4 horas discutiendo. Bueno, 1 hora para cada. Entonces fue un trabajo muy intenso, mas finalmente llegamos a una decisión y queríamos hablar de los criterios y del valor importante y que está hecho en los 29 trabajos. Sí, 29. 26 trabajos que 26, fueron. Sí, 26. 26 trabajos. El jurado expone que la gran mayoría de los trabajos son de destacar por su calidad y por la ambición de divulgación del patrimonio, más también que para nosotros es importante tener la constancia de las dificultades que hay para hacer este tipo de trabajo, muchas veces sin dinero. Es importante esta cuestión porque son dificultades para nosotros también de valorar candidaturas de un amplio espectro. Los trabajos destacados lo han sido por su aproximación metodológica y por su rigor y su capacidad de abrir nuevos caminos y ampliar espacios de trabajo que son necesarios en el campo de del patrimonio y de la divulgación del patrimonio. Entonces, felicitaciones a los 26 y felicitaciones a los 4 finalistas. Pero el primer finalista, ya bueno, hace un rato que ya me ha salido, que es la National Network of, bueno, la Red Nacional de Maestros de la Construcción Tradicional, que es un proyecto de Alejandro García Hermida de Madrid. Bueno, a los coordinadores de proyecto que están presentes, gustaría, y a todos vosotros, en este trabajo se puede ver que la importancia por proteger los oficios artesanales y poner en contacto con los técnicos, actuales, los maestros artesanos, que esto afianza las relaciones interpersonales y interprofesionales que muchas veces no hay entre el pasado y el presente. Entonces, también aprovecha el potencial de las nuevas comunicaciones y genera un repositorio de conocimiento que está desapareciendo. Vale, el segundo finalista. Bueno, como veis, también el formato
de presentación de los trabajos es diferente en cada categoría. Yo suelo apuntar que esta es una categoría muy complicada porque, como ha dicho Mariana, el espectro de trabajos presentados es muy amplio y puede ser desde una tesis doctoral a una exposición, un vídeo, una campaña de sensibilización y un poco lo que se valora es la innovación y la aportación que cada candidatura hace al mundo del patrimonio arquitectónico. El segundo finalista es un proyecto en Guinea que se llama Patrimonio Guinea 2020 de Montserrat Villaverde y Laida Memba y Cuga. Este proyecto es en Guinea, pero se consideró que por su aportación metodológica a sistemas de trabajo, etcétera, podía ser válida en un contexto europeo, ¿no? En este caso también gracias por estar presentes los responsables del proyecto y también el público. El proyecto empieza como una investigación en el ámbito académico y tiene la capacidad de crecer y de involucrar no solamente a expertos nacionales, internacionales, europeos, más también nacionales del país y sobre todo por integrar agentes sociales, artísticos, educativos y gubernamentales impactando en la sociedad civil. Es un proyecto que tiene un modelo participativo, multidisciplinar, integral y también replicable en diferentes contextos y que ejemplifica la capacidad que se puede tener de la academia para la sociedad, con también un gran aporte de responsabilidad social. En tercer lugar, esta es la conservación de la casa como patrimonio, viviendas unifamiliares de Alejandro de la Sota, de Teresa Carrau Carbonell, de Valencia. Bueno, también felicitamos también una vez más por el trabajo que se hizo por proteger la oportunidad que hubo de conocer el patrimonio del siglo XX y dar concretamente y en particular y concretamente las viviendas unifamiliares. También concienciando la sociedad de que hay una arquitectura que está desapareciendo en nuestros días y muchas veces también poco conocida que del patrimonio privado y doméstico. Todos estos proyectos pueden ser consultados en la web y tiene también muchos otros outputs. Sí. Una sección que se llama Archivo, donde tenemos la voluntad de ir recopilando todas las propuestas y candidaturas que se presentan al premio en esta voluntad de explicar el trabajo de todos y exactamente se cuelga lo que la gente ha presentado, que también nos parece una forma de ver cómo cada uno intenta explicar su trabajo y de qué manera enfoca los criterios, etcétera, etcétera. Ahora, a partir de esta edición ya llegaremos a los 900 proyectos y bueno, creo que es una herramienta que tiene la intención de ser útil a la gente que se dedica al patrimonio arquitectónico. Y es, ¿no? Y es una base de datos enorme que puede ser consultado libremente, open access. Libremente, exacto. El cuarto proyecto, creo que es el cuarto, y es otro proyecto en Valencia. Es Centro Histórico de Valencia, 8 siglos de arquitectura residencial, de Camila Mileto, Fernando Vegas y otros coautores. En nombre de los otros también miembros de jurado, felicitamos una vez más los miembros y autores del proyecto. Es un, sobre todo porque a veces es difícil trabajar en condiciones de sitios históricos que son poco valorados en términos de protección y en este caso la sistematización y la catalogación que hicieron de forma consistente de todo el centro histórico de Valencia
sobre todo una ciudad histórica que permite a otras personas y a los profesionales hoy en día tener acceso a esta información para poder después hacer intervenciones contemporáneas con esta base de datos históricas del patrimonio de la ciudad histórica. Por eso, por su divulgación, conocimiento y valorización. Muchas gracias, Mariana. Jo volia afegir que a part d'aquestes quatre categories, aquest any hem creat un premi especial de restauració que no té finalistes, sinó que té un premi. Amb aquest premi els altres es coneixeran ara a partir de les 7, quan arribin les autoritats. Llavors, dir-vos que aquest premi té la intenció una mica, perquè com heu vist amb la categoria A, arriba un moment que l'escala de les obres i el tema de la intervenció moltes vegades sobrepassa el que diguéssim una restauració més metodològica, més tècnica, més estricta, i estem parlant llavors de rehabilitacions, ampliacions, etc., que evidentment també és intervenció en el patrimoni construït, però volíem que aquesta categoria servís per recuperar tots aquells projectes que en anteriors edicions s'havien sentit una mica com allunyats o una mica temerosos per aquest calibre d'aquests projectes que acabaven guanyant. I la veritat és que estem molt contents perquè s'han presentat moltes obres de restauració i de molta qualitat, i llavors el guanyador es presentarà també amb els altres guanyadors de les altres categories. Jo volia acabar només agrair a tothom per haver vingut i evidentment per haver participat. Tots els participants tenen com a reconeixement la visualització de les seves obres, tant a la web com al catàleg que publiquem, sempre amb l'objectiu aquest d'oferir un panorama ampli del que s'està fent en el nostre camp a nivell europeu, perquè creiem que la intervenció en el construït és un sector de futur i un sector molt necessari en el moment que estem parlant de problemàtiques, per exemple, tan tontes com, tontes no, tan sèries com el canvi climàtic. Per tant, tenim molta feina a fer en el que és la intervenció en l'arquitectura existent i en especial en el patrimoni. Moltes gràcies. I ara no sé si estan... Està pujant? Doncs mira, perfecte. Moltes gràcies.